Bon dia, boniques i bonics. El meu nom és Miguel i avui vinc a salvar-vos la vida. Sí, he dit a salvar-vos la vida. I és que segur que alguna vegada us ha passat que esteu a la universitat, mireu l'hora i diu el puto autobús me'n vaig pitant. Merda. No tinc una altra cosa que dir. Clar, de sobte vos trobeu en el temps just i no esteu per bromes. I és que si no vos ha passat això mai, o bé no sou consumidors d'aquest tipus de servei, o bé sou uns mentiders, o bé no sé què collons feu veient aquest vídeo. Punt. I per a totes aquelles persones que són com jo, tenint la impuntualitat com a llei de vida, ho tenim en la sang, doncs així teniu una sèrie de consells per a triar el millor camí, el més curt, cap a la parada de l'autobús. Per a calcular-ho, podria haver anat a la universitat perfectament, calcular les passes. Però estem locos o què? Existeix una cosa que es diu tecnologia. Comença per la ruta més llarga, i és la que han de fer els pobres de magisteri. Surten de la facultat, travessen la rotonda, passen per damunt de la gespa. Ha dit per damunt la gespa? Qui no ho ha fet mai? Saludos a Securitas Direct i tot recte fins a la parada. Té un total de 1.040 metres. En el cas del poliesportiu, la ruta més curta és aquella que es dirigeix cap al sud i connecta amb Ciències. A partir d'ací, ambdues travessen la diagonal de la plaça Miguel Hernández. Sí, eixa plaça es diu Miguel Hernández. I arriben a l'avinguda d'abans. Són 820 metres des del poliesportiu i 550 metres des de Ciències. Pel que fa a filosofia i lletres, es podria pensar que la ruta directa a l'avinguda és la més curta, però així estic jo per a dir-vos que no. Realment el camí més curt és aquest que passa per davant de l'escultura d'Antoni Miró i ja sí connectar amb l'avinguda. L'escultura d'Antoni Miró és aquesta que veieu així i simbolitza la batalla d'Almansa. Canviant un poc, quan el punt de partida són els pavellons, la ruta més ràpida és eixir en direcció sud, rodejar la torre de control i agafar l'altra avinguda gran de la universitat, que és aquesta que veieu així, que connecta l'Aulari 1 amb l'Aulari 2. I després girar cap a l'esquerra en direcció a la parada. Per a aquelles persones que venen del tram, la ruta més curta és aquesta que enllaça amb l'anterior i que deixa el rectorat a mà esquerra. Altra versió amb la mateixa llargària és aquesta, però si vas amb presses és possible que ensopegues i caigues a l'aigua. Que jo ho he vist, Respecte a l'Aulari 3, la més ràpida és aquella que travessa pel Germà Bernàcer. I ara una pregunta seriosa, Qui va a l'Aulari 3? I per als de l'Aulari 2, el camí més curt és el que passa per davant de la biblioteca. Aquestes dues variants, o bé rodejar el Club Social 2, o bé, si no vas tan mal de temps i estàs pixant-te viu, que a mi m'ha passat, pots anar als lavabos de l'edifici d'Economia. Aquest edifici és xapó, que estan només a entrar a la dreta. La porta a l'edifici sembla d'aquestes que tenen codi per entrar, però sabeu què? Que no funciona. I gràcies, perquè així, que tenim pressa, podem entrar a pixar. I no m'agradaria acabar sense ensenyar-vos el major truc de tots. I és que si veniu de l'est i agafeu aquest camí en verd en lloc del camí legal... Saludos a Securitas Direct. Vos estalvieu 20 metres. Què vos sembla? Això, com queden 30 segons per anar-se en l'autobús, es dona la vida. Fins així el vídeo, espero que vos hagi agradat. Si alguna persona coneix, si alguna persona sap d'algun truc per estalviar-nos temps a la gent com nosaltres que fem tard a l'autobús, per favor, poseu-ho als comentaris. Aquest vídeo va dedicat a totes aquelles persones que fan ús dels autobusos, però sobretot aquells sprinters, corredors, esportistes, que s'han pegat carreres i carreres i que tots els dies veiem per la universitat i ens riem de vosaltres. Però no passa res, com ara ja teniu aquests trucs, ja no caldrà que corregueu, o sí?